Camines, vas perdut tot el dia. Camines per sobre una via que encara no té un destí final. Comptes tots els dies que fan falta i és que no perds l'esperança. Després diuen que no tenim ideals. Vius en un món que canvia, on poques coses t'inspiren. Jo estic amb tu. Contemplarem el món des d'un miratge perdut al mig del mar i esperarem que arribi el dia en què tot torni a ser especial. No deixarem entrar suïcides que ens governin com abans i esperarem que la distància ens ensenyi a tots que som iguals. Sospires, busques conscient la màgia, aquell anhel de la infància, aquella energia que no s'acaba mai. Emprens el repte d'una vida solitària com una bona pregària, la que surt de dins del cor. Ja has trobat una sortida, vols prendre el